Lina, has d'avortar. Què ets boja? Si la teva mare pensés com tu, no series aquí. És que ets massa jove. Tinc 20 anys ja. Però et sents prou madura? Saps el que no entenc? Sexe. Un fill és producte de sexe i passa quan un turc i una alemanya no prenen prou precaucions. Li vaig dir 1000 cops que no fes servir condons extra grossos, però ell s'ha de fer el superdotat davant de la farmacèutica. Estava clar que allò va seria. Lina, també hi ha una altra cosa. Tens la vagina molt estreta. Com vols que hi pugui passar un nen? I per la teva en poden passar 14. L'embaràs t'ha pres el sentit de l'humor. Senyor, sisplau, que no sigui nen. Sempre el podries donar en adopció? O que el pugés la Doris? Tens raó, Déu meu. No li he dit a la Doris. Mira, Doris... Lina, ara no. És que hem portat l'avi de l'hospital perquè ha decidit que és aquí on vol... Dinar? Morir. No. Entesos? No és el millor moment per treure el tema. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Quan penses... els metges, quant de temps et donen? Aquells medicastres es fan creus que encara sigui viu. Si et fa falta res, ho dius i t'ho portarem amb molt de gust, eh? Segons el què? Només vull que tots sigueu amb mi quan me'n vagi. Llevat de l'Èster, la nineta dels meus ulls. No només m'has regalat el darrer infart de la meva vida, sinó també el meu darrer amor. Tu a mi també, Herman. I voldria que m'ho guardessis el record com l'home que vas conèixer, jove, eixerit i molt potent. El meu Herman. No li puc donar això a l'avi. Seria una mena d'eutanàsia. Ex. Necessites comentar-ho amb algú. Jo ho faig. Amb tu. Sí, però la teva mare té més criteri. O almenys digue-li a en Xem. És el pare, té dret a opinar si cal que el tinguis o no. A en Xem no li penso dir. Ja no estem junts, és cosa meva. L'he cagat jo. Ho veurà tard o d'hora. Mira, Katy, et diré què espero. Si de debò m'estima, notarà que no estic del tot fina. Segur que ho notarà. Tu creus això que dius? Escolta, el meu avi s'està morint, eh? I no molestaré tothom amb tonteries com ara un embaràs de no res. Tex, aquí fa pudor de mort, oi? Sí, ja ho crec. Per desgràcia, hem trigat una mica a descobrir que el senyor Gruber ja havia deixat aquest món. Vinga, nois, desfeu el llit i desinfecteu tota l'habitació. Buah! Aquest matalàs està per llançar. El vell ja ha dormit 15 anys seguits, almenys. Te trec, llença els nets i el fem, eh? Què és això? Diners? Estrangers? No els tinc vistos. No siguis burro, tio, són marcs. Ah, esclar, ni me'n recordo de com són. I ja els pots llançar. No valen res. A tu sí que et llançaré. Oi, tant que valen, tio. Aquí hi ha pasta llarga. Què tal? Sorprenentment bo. Ai, les medecines. Avi? Mama! No vull pas morir tot sol, queda't amb mi. Ara no te'n moris, eh? Au, avi, ara no. Sisplau, avi, ara no, eh? Que has de donar guerra. Estic... embarassada, tindràs un besnet, saps? Embarassada? No et mors, ja? Ja sóc aquí. Que ha passat res? No m'he retirat del front encara.
llibres de text. No em diguis que vols acabar el batxillerat. Doncs sí, i també vaig al gimnàs. No. I ensenyes les cames? I és clar que no. Porto uns leggings negres, no tinc més remei. Si en Costa no vol estar amb mi si no tinc estudis, llavors jo... I, amor, sàpigues que estic molt orgullosa de tu. Encara tens mal de panxa? Sí. Pren-te un purgant. Si ho treus tot, estaràs més bé. Sí, potser sí. Recordava els taulons d'un buc naufragat. D'una paret penjava... Falta gaire perquè s'acabi. Calla una mica i escolta. No vull morir sentint Moby Dick. Doncs digue'm quin llibre vols, Hermi. Ja ho saps, quin llibre vull. No et penso llegir Mein Kampf. Crida la Diana. Vols estirar-te una estona? Ja em quedo jo. Sí. Papa? Ai, senyor. És el moment! És el moment! Meeting! Didi! És el moment. Tots som aquí. Som amb tu. Em sembla que he de fer un viatge al lavabo encara. Avi. Hermi. I llegeix-m'ho als ulls. Digues alguna cosa. Tot bé? No, estic prenyada, que no ho veus? Sisplau, sigues més sensible. Sí, tot bé. En Marc i tu heu tallat? En Marc, tornem-hi amb en Marc. Com si cap altre pogués ser tan important com... Sí, ho hem deixat córrer. O sigui que per ell sí que et sap greu. Idiota. Quan jo vaig tallar amb ella no plorava així. Benvolgudes dones han estat. És molt important que impliqueu el pare en qualsevol decisió. Encara que la criatura creixi dins el vostre cos, no menystingueu l'amor i la tendresa que el seu pare biològic li pot aportar. M'agradaria que tingués el seu nas. I les seves orelles. I els seus peus. Els seus peus? No, millor els meus peus. Sergemi! Lady Schneider, fa 3 mesos que cavalco sense descans per arribar al vostre costat. Ho sé. Només un autèntic heroi pot ser tan valent. Un heroi? O un pare? Ho sabíeu? Els estels ho van anunciar com el fum de les fogueres índies. Les llebres ho van proclamar als boscos. Rascurt ho pressentia. Però allò va ser un encontre d'una sola nit i aquí dins palpita la llavor d'un home lliure. Va ser la nit per la qual donaria la vida i que em convertirà en un pare de família. Cati, sóc jo. Tia, són les 3. Crec que tinc contraccions. Què? Com ho sents? Em fa molt mal. Oh, Lina, tranquil·litza't i dorm. I si això que tinc es precipita i em dessagno mentre dormo? Em moro de son. Cati, em vas prometre que em faries costat. Em sento sola. D'acord, si sents que no respiro, truca a la Doris, D'acord.
mica massa tard per deambular pels carrers? Puc besar el meu heroi? Un moment. Primer digues a qui estimes, Mary Jane. A tu. Encara que no fos un superheroi? Ai! Ui, perdona. Ja, i com ho fem, ara? Un moment. Eh? Tant és superheroi com noi corrent. Jo t'estimo igual. Sí que és estrany. Com és que ronca tan fort? Qui hi ha? Escolti. Lina? Contesta, estàs bé? Sóc en Jem. Cati? Què fas al llit amb la Lina? Al mòbil, vull dir. No t'ho puc dir. Ho has de notar tu. Deixa-ho anar. Li passa alguna cosa? Li ha fet alguna cosa, en Marc? Cati? Està prenyada. Tia, no fotis. És molt fort, això. Sí, ja ho sé, però tu... Escolta? Escolta! Merda, Cati, que m'acabava de dormir! Doncs la secretària del ginecòleg m'ha dit que passi immediatament per la consulta i que, òbviament, el pare del nen també hi pot venir i aleshores he penjat perquè com vols que em presenti allà tota sola? Tampoc seria tan estrany. No sempre hi ha un pare disponible. T'has de fer mirar aquests atacs d'histèria. És que no li puc dir. No cal, ja li he dit jo. És conya. No, ho he fet, perquè tu no ets capaç d'agafar el toro per les banyes, Lina. Per l'amor de Déu, potser et farà costat i per fi s'adonarà de fins a quin punt t'estima. Això ho ha dit ell? No. Textualment ha dit... Tia, no fotis, és molt fort, això. Però un embaràs del tot? A mitjans no n'hi ha. Els extrauterins? Tu què saps d'embarassos? Molt bé, si cada mes canviem un grapat de bitllets al Banc Federal, no se n'adonarà ningú. Però no tot d'una vegada, em sents? I ara què penses fer? Amagar bé la pasta. Parlo de la Lina. Jo res. És problema d'en Marc, que li ha fet el bombo. De pressa, aneu a l'habitació de l'avi, us vol dir no sé què. On són les varetes de sàndal? Bé, doncs, l'enhorabona. T'ho volia dir. Per què? No n'he de fer res. I això és l'únic que se t'acudeix? Ja vam tallar, no? Què esperes que et digui jo? Doncs hauria volgut saber què en penses. Jo penso que si no estàs amb el pare del teu fill i vols tenir futur a la feina, només hi ha una solució. Que és... Esclar, l'avortament. Avortar és un assassinat. I no fer-ho pot ser un suïcidi. Però la dona ets tu, de manera que deus tenir altres sentiments, suposo. Sem, jo esperava que tu... A mi no m'hi fiquis. No hauríeu d'haver tallat. Com diria la Doris, assumeix-ne les conseqüències, Cuca. D'acord, vaig dir que em podria arreglar sense ell, però... No sé pas com, papa. Hi ha moltes noies que avorten. És d'allò més normal, oi? Sí, te l'estimes. Has de fer-li sempre costat.
que cal afrontar els problemes i tirar endavant. Sí! Para, que em fots nerviós, hòstia. Ai. Primer, jo no t'he dit que l'estimi. Segon, per què m'he de menjar un marró que és culpa d'en Marc, que és un desgraciat? Tercer... Tercer? Només hi ha primer i segon. Ja, però... No vols formar una família? Sí, tio, però vull que siguin meves les criatures, i no d'un altre. Quan surti el que té ara, ni pots fer un altre de teu. He canviat diners i també n'he tret del caixer. Au, aquí tinc 300 euros. Les dones que avorten queden traumatitzades per sempre, oi? No, el meu pare li va fer un avortament a la meva cosina. I sí que és cert que es va tancar l'habitació, però només 14 dies. Acabarà encara més trastocada del que està, i la nostra relació no tindrà cap futur, tio. Ni escoltarà el que li digui. Segur que en aquest moment escoltarà qualsevol que tingui el detall d'oferir-li una mà moreneta i peluda. Així, mira. Tio, que amb aquesta mà t'acabes de gratar els ous. Que no pot ser. Criar el fill d'un altre? Quina mena d'home podria fer una cosa tan de calçasses? És que amb el nen t'hi pots comprometre com si fos teu. Els ànecs cuiden tots els ànecs que troben. És comprometir, home. Sí, el que he dit jo. El cas és que seria un bon pare i sabria cuidar-la. Calés? En tot cas, no te'n faltarien. Els hauria de tornar per això. No puc ser pare i delinqüent, no lliga. No. I si passes d'ella? No? No. Tu tens raó. Potser ja és hora que faci un pas endavant d'una vegada. Entregarem els diners. No, t'ho prego. De genolls, Sam. Una família no es pot fundar mai sobre els diners, sinó sobre la puresa de cor. No, sisplau. Saps on és, la Lina? No. Què? Estudies? Sí, Costa, esclar. Tu m'hi obligues. Cati, sóc en Xem. Saps on és la Lina? Què? Merda! No és més que una consulta prèvia. D'acord, potser no és pas prèvia. Perdó. Sí? Avi? Correcte. Què, com et trobes? Si tens pensat morir-te a la tarda ja seré a casa, La meva rateta. Potser li has de dir al teu avi alguna cosa? No puc parlar gaire, ara. Estic fent cua per avortar. No vull que el teu fill vagi a parar a la reserva de caça eterna. Em sents? Avi, és que ara no és el moment. Et prohibeixo que ho facis. Ja saps que obeir ordres no ha estat mai al meu fort, oi? Deixa'm que et convenci, mallarenga. Tinc aquí els llibres de xamans que m'ha portat la Doris cap a Caterina Kuhn? de la reserva de caça eterna. Sí, sóc jo. De seguida, un moment. En fi, si tot això fos com creuen els xamans. Jo me'n vaig. I llavors la meva ànima reencarna en el petit caganiu que portes a dins. Vols dir si la teva ànima torna al món dins el meu fill? Hauria de passar. No destruiré l'ànima del meu avi. I la veritat, noies, és que trobo que no hauríeu de destruir cap ànima. I doncs? Tu guanyes. Això està bé. Una bona acció a la vida està molt bé.
I en Xem ha volgut que entreguessis els diners? Sí, és que ara es vol centrar en el tema de l'amor. I ni us ha passat pel cap robar-los? No. Papa? Vols una mica... Tampoc t'hauria agradat. Jo t'estimava. Ara t'ho venia a dir. Potser encara m'escoltes. Lina! Ho has fet? Oh, genial, perquè no vull que ho facis. I per què no? Perquè potser et puc ajudar amb el nen. Ara m'ho dius? Ei, que no és gens fàcil per un home voler estar amb una dona que du a la panxa el fill d'un altre home. I jo ho faig. Tu de qui et penses que és, aquest nen? Tant se me'n dona. Perquè t'estimo. És la cosa més maca que m'has dit mai. Però és evident que aquest és el teu fill, idiota! Meu? Sí! Sí? Sí! De puta mare! No res de paraulotes, que la criatura té orelles. Sí. I així és com continua. I aquest diamant desitjo que sigui la pedra angular del meu besnet, el fill de la Lina i d'en Xem. Aquest Hermi... Què és això? Un projecte o una broma? La meva mare no em vol ajudar. Diu que sóc un idiota. Si et penses que et farem la feina, t'equivoques. No em podia moure gens. Tens pinta d'estar cremada? Cremada, no!